L'Atlètic Balears, que continua endavant, gràcies Xavier, i en les eliminatòries d'ascens a segona divisió B, la bona notícia per al Formentera és la classificació de la penya esportiva per a la segona ronda, després d'empatar a 0 contra l'Alzira. La veritat. Soy de la peña, es un sentimiento, no puedo parar. Ja ho veus, així ho celebrava tot l'equip a la gespa. Aquest era el moment en què l'àrbitre xiulava al final del partit i alegria final dels homes de la penya esportiva que consolaven els jugadors de l'Alzira, un bon gest. També l'equip de Dani Mori coneixerà el rival a la segona ronda demà. Hem eliminat un coco dels millors segons que havia a tot Espanya i bueno, sí teníem ganes de reivindicar-nos perquè nosaltres som conscients de l'equip que tenim i sabem que no ho hem fet bé a la Lliga, però som conscients que la Lliga pot fer un mal paper, relativament, però si després aquí complim i pujam, no importarà, ningú se'n recordarà si hem quedat quarts, tercers o primers, si pujam, pujam, és l'important.